Benvinguts a aquest dijous a ple pont d'aquesta de Puríssima i avui comencem doncs, el mes de desembre, com no, amb l'alcalde de Roses en aquesta hora de l'alcalde. Senyor Josep Maria Martínez, benvingut en aquest dia de pont. Gràcies, moltes gràcies. Vostè no fa pont? Jo no faig pont. Avui ara estàvem parlant una mica de tota la tasca que fa un alcalde i, de fet, doncs, aquests dies de festa vostè no fa pont, però sí que hem rebut molts de turistes, no?, aquests dies. Bueno, jo en voldria més, no sé, suposo que vindran més de cares al cap de setmana. De moment aquest pont jo el que he notat és a l'enrevés. He notat amb els passejos que he anat fent pel poble que hi ha molta gent de veïns de Roses que jo crec que aprofiten aquests dies, o bé sigui ja per anar fent les compres una miqueta de cares a Nadal i de cares a Reis, o bé aquestes desitjades sortides a la neu, que no sé on hauran anat, perquè tampoc és la neu que hi ha, però sempre és veritat que és un pont clàssic per moltes famílies per anar a fer això, a fer escapades de petites vacances, diguem-ne, no? De fet, comentaven això, que moltes persones doncs, escollen destins de neu, com pot ser el Pirineu, però que, degut a això, a la manca de neu, moltes persones ja estan decidint doncs, passar les seves vacances, aquestes minis vacances, aquí a la Costa Brava. Sí, i a més amb la sort, i ho poso entre cometes, la sort de fer bon temps, que això no és bo, això vol dir, per tant, que està fent un temps no propi de la temporada o de l'estació de l'any, però sí que és veritat que fa una climatologia molt adequada, molt adient, i de veritat és que és un gaudi molt bonic a Roses poder estar en una terrassa contemplant la badia amb aquest temps tan bo, i la veritat és que no cal marxar de Roses per passar-s'ho bé, la veritat és que s'està molt bé. Què poden trobar els turistes quan venen aquí a Roses ara a l'hivern? Bueno, de cares a l'hivern sempre ha sigut temporada baixa per nosaltres i això és ben bé, sí que és veritat, no? Que és una proposta de tots els equips de govern. Sempre hem intentat estirar les temporades per omplir doncs, de contingut tot el tema de temporada baixa hivern. No? Aquest any, referint-nos al tema del temps, sí que és veritat que pel propi temps de climatològic hem estirat la temporada, estem ja a desembre, com aquí que diu, encara anem amb mànigues de camisa, quasi, menys fa un parell de dies que fa fred, però fins ara pràcticament es podia dir que anava amb mànigues de camisa. De fet, avui hi ha hagut la primera gebrada. Jo crec que avui, exactament, per tant, fred tampoc és que haguem notat res. No? Llavors, de què es tracta? Doncs es tracta d'aquest mes de desembre, omplir de contingut, i això és una pràctica de molts governs anteriors, intentar doncs, omplir d'actes, no? I de propostes, de fi i efectes que les persones que ens venen a visitar també a l'hivern puguin trobar alguna cosa en què doncs, distreure's, divertir-se. I això d'anar acompanyat de la mà també dels empresaris, empresaris de tot tipus, no només comerç, sinó també restauradors, hotelers, etc. Que si entre tots sempre hem estat reivindicant que hem d'estirar les temporades, també hem de fer l'esforç entre tots, a risc de que potser no sigui tan bo al principi com algú es podria imaginar, però sí que entre tots hem de fer l'esforç. Per part de l'administració, doncs, dotar de contingut aquests dies perquè sigui reclam i que la gent ens pugui visitar, però un cop els tenim aquí, si tenim aquest reclam i fem possible que arribin, doncs que hi hagi aquesta resposta, no? Del comerç que estigui més obert que no pas el que hi ha, restauració que estigui més oberta que no pas el que hi ha i hotelers més oberts del que no pas el que hi ha. Per tant, aquí sí que ens hem de posar d'acord entre tots una miqueta i veure com ho fem per estirar aquesta temporada. No? Si fem la maleïda comparació amb Platja d'Aro, per exemple, doncs, que és un destí comercialment doncs, que atrau a moltíssimes persones, com és que Roses no s'emmiralla doncs, amb un municipi doncs, com aquest? Sí, no, emmirallar-nos sí, i tenim enveja. Jo particularment, a mi em dóna molta enveja Platja d'Aro, però no d'ara, de sempre. Platja d'Aro va saber en el seu moment doncs, dotar-se d'uns equipaments diguem-ne, comercials de primera línia i també tenen, és veritat, que això a diferència de nosaltres, ells tenen un client diguem, nacional, sobretot elles no deixen molt del client de Girona i voltants, també de Barcelona, i en canvi nosaltres, com sabeu, tenim més client francès. Llavors això fa que sigui diferent en aquest sentit. No? Però m'agradaria trobar la fórmula aquesta de Platja d'Aro i poder-la aplicar Roses, i bueno, això és una feina que hem d'anar fent de mica en mica, no és un impossible, però és veritat que aquí necessitem tots, quan dic tot, vull dir administració i tot el sector privat, ens hem de posar mans i mànigues i mica en mica anar-ho repartint i amb el temps ho aconseguirem segur. Parlar una mica d'aquesta climatologia que ens acompanya, aquest bon temps, ara ja mal dit aquest bon temps, sí. Estem en una situació molt difícil de sequera, com ho està vivint Roses i quina és la situació actual? Jo crec que en general la ciutadania no sé si n'és del tot conscient, i no vull dir amb això que no ho sigui ni tampoc vull ara dir una cosa que desconec. No? En general tinc la sensació de que no hi ha una percepció de la gravetat del tema. Nosaltres des de l'equip de govern sí que ho estem entomant amb molta preocupació, fent referència a la temporada que dèiem ara, dèiem, bueno, sembla que la temporada que ve queda lluny. No, no,
la temporada aquesta ha sigut tan llarga que la que ve està molt a la vora. O sigui, la temporada es comença el mes d'abril, d'aquí 4 mesos. Què passa d'aquí 4 mesos? Si no canvia aquesta climatologia, ens estan dient que les reserves d'aigua del nostre pantà de Boadella són d'un any, escassament un any d'aigua. Està al 13% d'ocupació. Per tant, això són uns índexs molt baixos de nivell de... que feia 30 o 40 anys que no es havien vist uns nivells tan baixos. De... Hem de dir 30 o 40 anys perquè no hi ha registres. No hi ha registres, correcte. Exacte. Llavors, ara es constata això, eh? Vull dir que és una sequera, una cosa extraordinària, és un fet insòlid, i no fa gaire vam tenir doncs, una reunió dels alcaldes en el Consell Comarcal, això fa posa 3 setmanes o potser un mes, i el director de l'ACA, el senyor Reyes, en Samuel Reyes, ens va dir això, que teníem aigua per un any, que la situació era molt crítica, en aquell moment era una preemergència, ara ja estem en emergència. Per tant, a partir d'aquí, no sé exactament què haurem de fer des de l'administració local per donar sortida, solució. No hi ha un plan B, aquest és el gran problema. O sigui, l'aigua l'hem de tenir, ens ha d'arribar, i nosaltres ens estem alimentant de l'aigua del Boadella, i per tant, si no plou, tindrem dificultats serioses. Sí. Es compleixen els requisits que es demanen aquí a Roses? Nosaltres estem amb uns índexs de consum, diguem-ne, normals, entre cometes. Normal, ara ja tot és excessiu. Però si el registre de màxims s'ha establert amb emergència en 210 litres per persona i dia, aquí l'últim registre que teníem nosaltres estava al 185-190. Per tant, estem per sota, estem una miqueta al límit. També és veritat que això és possible perquè un cop acabada la temporada, els grans consumidors, càmpings, hotels, restaurants, etc., no hi són. I això fa que també el consum de les persones també baixi bastant. No? Potser tampoc fem tantes dutxes diàries, ni tampoc hem de regar tant la gespa, perquè també ara és a l'hivern i no cal regar-ho tant. No? Per tant, el consum baixa i jo crec que estarem en aquesta banda mitja-baixa, no? de consums màxim, però tot i així hem de ser curosos amb el consum, és un bé escàs, i si podem estar-nos a tirar 2 vegades de la cisterna del vàter hem de fer-ho, i si només hem de fer una dutxa, anava a dir cada 2 dies, cada dia doncs una dutxa, però sí, és veritat, hem d'anar molt en compte. L'aixeta s'ha de tancar, ja sabem que d'aquí a poc vol dir potser no més enllà d'un mes, probablement, el mateix ACA ja faci restricció de la pressió, no restricció d'aigua a hores, sinó de la pressió. Voldrà dir, per tant, que caurà un fil d'aigua a determinades hores, que això ja serà un senyal de que estem arribant ja a una situació més crítica de la que realment ens imaginem. Això serà una realitat d'aquí poc. I per part de l'administració, de l'Ajuntament de Roses, què és el que es pot fer en aquesta situació? Doncs nosaltres simplement això, conscienciar, donar avisos i denunciar tot allò que veiem que és un excés de consum d'aigua, també demanar a la ciutadania que ens facin sabedors si veuen algú que està fent un mal ús, que estigui doncs, omplint alguna piscina o fent un rec innecessari, que també ens ho digui a fi efectes de que puguem prendre accions i bueno, advertir en els vilatans que encara no són conscients de que realment han de tancar l'aixeta. I ara que es parla de les desaladores, s'ha pensat en aquesta zona, ja no Rosa, sinó en aquesta reunió s'ha posat sobre la taula? Doncs, Sí. Jo particularment és un tema en el que hi estic insistint bastant, estic intentant portar una miqueta la iniciativa del relat en aquest sentit, impulsant aquesta possible desaladora, i faig partíceps, que encara no ho tenim parlat amb tots els que comentaré ara, però sí que hi ha companys com els de l'Escala, l'alcalde de l'Escala, l'alcalde de Sant Pere Pescador, el senyor Agustí, també president del Consell Comarcal, també ens agradaria parlar a Castelló d'Empúries i Cadaqués, si aquests pobles que són al voltant de l'abadia, per què no impulsar una desaladora mancomunada? De moment això ja sé que és un tema que no és d'immediatesa, o sigui, això no resol el problema que tenim avui. Això, pensar en una desaladora vol dir posar-nos d'acord, triar un lloc adient, unes instal·lacions que no baixarà de 3 o 4 anys. Si anem ràpids, 3 o 4 anys per fer-la realitat. Per tant, això és algo que s'ha de tenir en compte en previsió per si ens hi tornem a torbar. No? Però sí que és veritat que hem de començar a plantejar aquest tema, posar-lo a la taula. Al final som els municipis que veiem la realitat, les nostres realitats, i ens hem de començar a espavilar. No? I apretar l'administració que està per sobre nostra, perquè al final l'aigua nosaltres depenem del consorci, en el consorci hi estem la majoria dels municipis de l'entorn i depenem d'ells, per tant la desaladora no la pot impulsar teòricament un ajuntament, sinó que és el consorci, que per això existeix com a ens mancomunat, però sí que és veritat que hem de començar ja a cridar i aixecar la veu en el sentit de que tots hem de ser conscients de que hi ha municipis, uns més que d'altres, sobretot els de la costa,
generem unes necessitats de cares a l'estiu i per tant això hem de trobar la solució, que no serà fàcil, però hem de començar. Ens consta que el Consell Comarcal ja és sensible al tema, ens consta que la Diputació és molt sensible al tema i com no el Govern de la Generalitat també, que ja està parlant de que sí una altra vegada els vaixells que ens han de portar l'aigua, etc. Però fixi's, quan ens comencem a activar és quan estem ben bé en una situació ja agònica, agònica. Carai, hauríem de ser més previsors, no? Perquè ja fa temps que s'està dient que això podria passar, ja fa temps que la Generalitat també està dient que els mapes, si bé és veritat que tallant amb uns mapes que semblava que es complirien les èpoques de pluja, al final han resultat que no. Per tant, hauríem de ser més previsors. No és la primera vegada que estem en situació de sequera, això ho dic des del punt de vista de la Generalitat, i no crec que s'hagin fet els deures. O sigui, aquella experiència del 2007-2008, me sembla recordar que ja es parlava dels vaixells que ens tenien que portar aigua, i també que es volia fer un trasbassament des de França, el Roine, me sembla que era, o no sé exactament quin riu. Va estar a punt, tot això se'n parlava molt, però al final, va quedar, com que va ploure, al final, doncs mira, ja ha plogut, ja està, no hi ha problema. I jo crec que al final, si el canvi climàtic ens ha de portar a aquestes situacions, ara sí que ja hauríem de prendre nota i buscar aquestes solucions, que moltes vegades també passen per la regeneració de l'aigua. O sigui, no només són desaladores, que és un tema important, però cuidado, és un tema poc sostenible des del punt de vista de l'energia necessària que hi ha per tirar endavant aquesta dessalinització. I a més, tota aquella aigua que queda, la salada, la sal que extreus de l'aigua, diguem-ne, on te l'aboques. Llavors, quan l'aboques a mar, fas una concentració excessiva de sal per als ecosistemes de l'entorn. Per tant, vigilem, el tema de les saladores és important, però també és veritat que té les parts negatives, no poc sostenibles. Allà on s'està incitint molt a nivell mundial és amb el tema de l'aigua regenerada. Ens sàpiga greu, encara que faci una miqueta d'angúnia, pensar que l'aigua negra, les aigües que aboquem, els clavegarams, es puguin depurar fins al punt de ser potables, això està passant, això existeix, això es pot fer, i hi ha països que ho estan fent. Per tant, a poc, que potser arribarem a situacions d'aquest tipus. Nosaltres sapigueu que a l'ACA, a Roses, a la nostra depuradora, està fent una prova pilot, que s'està fent només aquí, per arribar en aquest grau de neteja de l'aigua. O sigui, estem tota l'aigua que s'està portant allà, que són aigües negres, doncs ara tenim una prova pilot que està analitzant i convertint el màxim potable possible aquesta aigua. Per tant, mica en mica, jo crec que serà allà on anirem. O sigui, l'aigua al final serà, l'anirem reciclant, igual que l'aboquem, la recuperem, l'aboquem, la recuperem. O sigui, no serà aigua, ara l'agafem l'aigua, patapom, la llancem. Doncs el anirem tancant el círcul a fi efectes de que la mateixa aigua que consumim i aboquem la tornem a consumir. Fa una miqueta d'angúnia, però tempo al tempo. De fet, hi ha països que aposten doncs, per aquest reciclatge de l'aigua i per aquest cercle que, com bé diu, doncs, s'hauria de tenir aquesta vida útil de l'aigua. Però tornant una mica a la dessaladora, Rosa seria punta de llança d'aquest tema? Bueno, si hem de ser-ho, serem. O sigui, jo sí que és veritat que estic intentant portar la veu d'aquesta crida, diguem-ne, de l'entorn més immediat, que és el nostre, de la nostra badia, de poder-nos arribar doncs, a altres administracions que són supramunicipals, que realment són els que poden tenir les competències, i no només la competència, sinó també els diners necessaris per invertir. Però bueno, jo crec que al final no es tracta de que un sigui més que l'altre. O sigui, jo crec que al final ens hem de posar tots d'acord i fer això, fer la crida necessària per... Hi ha sistemes desaladores, ara ho estem estudiant a mesura que ens anem posant en el tema, existeixen aquestes grans instal·lacions desaladores, com poden ser les del Tordera, que necessiten molt d'espai, molta maquinària, molta inversió. Hi ha sistemes més portàtils, anem a dir, que a més són modulars. Això és un tema que estem ara amb una empresa, ens està explicant un sistema que ve del nord d'Europa, i es veu que tenen unes desaladores que es van acoplant modularment en funció de les necessitats. No? Llavors, és un sistema que s'ha d'anar veient. Jo crec que això també va evolucionant molt ràpid. Hem d'anar veient si realment quan pensem en una desaladora estem pensant en aquesta gran instal·lació o podem estar pensant en altres solucions, potser més, no, si no més econòmiques, però sí de més sostenibles i menys espai. Vull dir, realment la maquinària ara és més reduïda, i es pot inquibir en zones que no siguin tampoc tan diguem-ne, que... La desaladora el que té és això, és com una petita indústria, no? Que al final també hi fa un impacte paisatgístic, no? I en canvi aquestes que estic dient es veu que poden estar inclús dintre d'uns mòduls, per tant poden quedar
bastant dissimulades i no sé, anirem estudiant. Roses, en tot cas, per la conta que ens té, perquè al final som destinació turística i depenem de l'aigua sí o sí, i més a l'estiu, buscarà recursos, buscarà maneres de trobar solucions. I si hem d'anar sols, anirem sols. Espero i confio que ho fem d'una manera mancomunada. Jo, a més, és un concepte que entenc i hi ha molt que hi crec molt. Jo busco aliats en aquesta situació i espero i confio que les trobarem. Doncs esperem que així sigui, i de moment mirarem al cel també per demanar doncs, que torni també, la pluja cap a l'Empordà, com a mínim. Jo ara últimament faig broma, dic, em sembla que aniré a parlar amb el mossèn de Roses, a veure si altres poblacions s'ha fet, no sé si com ho veurà, però potser hauríem de demanar també que ens assisteixi en aquest sentit. I de fet, a parlar van treure un Crist, sí, no? Però em sembla que no va fer gaire cas. No va fer gaire cas de moment, no? I ara canviant una mica de tema i tornant una mica doncs, a això dels hotels tancats, sí. Aquests restaurants tancats, sí. Ara arriba el mes de desembre, tenim les dades de l'atur del novembre, sí. I ha augmentat l'atur aquí a Roses. Ha augmentat un xic, però també... Tampoc ha estat allò un augment molt escandalós, no, però sí que... 60 i pico de persones, o 60 escaigs, que és una dada que sempre preocupa, el fet de tenir una persona en atur ja és una dada preocupant, no? Tot i que tenim aquí... De moment són de 35 persones. Sí, tot i que... De 35. 35. Exacte. Sí, no sé d'on tu ets, el 60, perquè és la interanual, correcte. Perquè venien aquí, inclús aquesta informació parla, que és veritat que respecte al mes anterior són 35, exacte. Que han incrementat, però si agafem la interanual és el contrari, hem baixat. Uh-huh. O sigui, si agafem d'any a any, sí. L'interanual ha baixat. Però sí que és veritat que la d'aquest any hi ha aquesta correcció dels 35, no? Bueno, com dic, sempre tenir atur no agrada a ningú, ningú ho vol, però és veritat que és una miqueta la casuística de Roses i dels pobles que són costaners. Ningú s'enganyi, som una ciutat de serveis turístics, s'acaba la temporada i generem doncs, aquell fixo discontinu que en diem, jo tinc família, o sigui, el meu fill és un fixo discontinu, i fa la temporada d'estiu, arriba, pum, i llavors té aquest peron de 2 o 3 mesos, que això bueno, és un model d'empleu d'aquí de Roses, i és bastant normal que això passi. Sí, de fet, hi ha molts veïns que... Si mirem l'estadística i recolem enrere, és un atur sistemàtic, o sigui, sempre a volta, 600, 700, més o menys, sempre és aquest atur que tenim aquí de manera sistemàtica en el poble. Per tant, si això només ha pujat de 35, és una bona dada, encara que s'ha de reconèixer que sempre són 35 persones a l'atur, però ja dic que l'interanual està per sota, respecte a l'any passat. Per tant, hem crescut, hem fet creixement d'empleu, per tant, en aquest sentit podem estar contents amb el que es pot estar content quan parlem d'aquestes coses. No? De fet, aquest creixement suposem també per aquesta allargada de la temporada, no? Sens dubte. O sigui, els empresaris s'animen mentre ells van veient que omplen les terrasses i parlem de bars o tenen encara lloguers a habitacions llogades, doncs sí, fa que mantinguin les plantilles. I això és bo també perquè consolida les plantilles. Aquesta és una dada que es fa poca referència. Jo entenc que hi ha pocs empresaris, però entre ells, per exemple, qui té aquest discurs que jo li compro, que és un discurs que a mi m'agrada escoltar, és el senyor Miquel Cotanegre, de l'Associació d'Empresaris, i ell fa aquest discurs, diu, escolteu, hem de fer aquest esforç els empresaris, o sigui, encara que les temporades se'ns acabin, hauríem de tenir l'esforç de mantenir aquest equipament, o aquest hotel, o aquest bar obert, perquè així es consolides les plantilles, que és un gran problema en aquests moments, aquests anys enrere s'ha vist, que les plantilles costa molt de mantenir-les, hi ha poca gent que vulgui entrar dintre del ram de l'hostaleria o restauració, i a vegades és per això, per la poca seguretat que hi ha en aquestes feines. Llavors, que els empresaris lluitin, com és aquest cas d'aquest president de l'Associació d'Empresaris, el senyor Gotanegre, fa possible que molta gent, doncs, bé, per què no, anem a treballar al ram de l'hostaleria, però és un any... Jo tinc una feina estable i això realment de fet és un dels hotels, parlant de que encara continua obert, el del Terrassa de... Sí, és el que encara... I ell, parlat amb ell, no fa gaire ens vam trobar en un acte i m'ho deia, dic, home, no és el que es fa en aquesta temporada baixa, però bueno, intentem no perdre, mantenir l'equilibri, de poder compensar les despeses, però sobretot, el que sí que notem, i això m'ho deia com a satisfet, amb orgull, tenim la plantilla completa i sabem que són grans professionals, que són nostres i que els tenim per la temporada que ve, no hem d'estar patint si en trobem algun o no el trobem, si ara ens deixen o no ens deixen. No? I això realment és un punt de vista molt interessant des de l'empresariat. I ara parlem de pressupostos. Hem canviat un altre cop de tema i parlem dels pressupostos participatius. Ja tenim el guanyador, sí. Ja vam dir-ho aquí també als informatius d'Empordà Televisió. Explica'ns una mica en què consistirà doncs,
aquests pressupostos com es farà? Bueno, la veritat és que també per mi serà... Jo encara no tinc totes les dades, o sigui, sé que ha guanyat aquesta idea, diguem, no, aquesta proposta de la que climatització... Que és l'adequació tèrmica de les escoles. Correcte. Exacte. O climatització, sí. Que està molt bé com a idea, és veritat que anem aquí, o sigui, dintre del que és els consums sostenibles, no només amb aigua, sinó també amb eficiència, diguem-ne, de calor, doncs és veritat, hem de tenir tot el màxim possible de tancaments, eh? Vull dir, ben adients. Però no sé exactament, no tinc el detall. O sigui, el pressupost al final participatiu és això, és la idea, que com a idea està molt bé, o sigui, hem d'anar aquí a fer que... Com se reduïssim? Com reduïm els consums? Doncs també tenint les instal·lacions ben estancades, no? Ben tèrmicament, diguem-ne, ben resoltes, i fa que també el consum, en aquest cas, de l'electricitat sigui més baix. No? Però si ara me pregunteu quin és el detall, què s'ha previst com aquest pressupost, quina actuació real hi haurà a cada centre, si serà només el canvi de què, de portes, finestres o no sé què, no li sé dir, perquè al final la idea guanyadora és aquesta, però ara hem de fer això, hem de posar-ho sobre paper i hem de veure a cada escola què és el que necessita, que no tot és el mateix. Hi haurà escoles que potser haurem d'incidir més amb el tema de tancaments exteriors, un altre haurem de fer no sé què, o aïllaments d'algun tipus, veurem. Però hi ha una limitació, 300.000 euros. Veurem, esperem i confiem que doni per fer-ho tot, o al màxim de... O si no, al final, el que quedi per fer, doncs haurem d'abocar-hi més diners i acabar-ho, no? Perquè és veritat que és un tema necessari. Les escoles, com les cases en general també, no? Cada vegada més, hem de tenir doncs, els aïllaments correctes, no? Per evitar això, que hi hagi fugues de calor, que al final això és un cost i és un consum insostenible. De fet, els Next Generation per la ciutadania doncs, a buscar una mica això, no? Sí. A lluitar contra aquestes pèrdues de calor i de fresca també l'estiu. Això és una conscienciació general de tota Europa, però no de tot el món. Eh? O sigui, també és veritat que tenim molta construcció antiga. Eh? Llavors, les cases aquelles que van ser edificades als anys 60, 70, inclús el 80, doncs pequen molt de poc aïllament, eh? No només en quant a parets, sinó també en quant a obertures. És veritat que es va remodelant, hi ha moltes empreses que ja s'hi dediquen i moltes famílies que també hi dediquen esforços per poder canviar aquesta situació, però bueno, queda molta cosa per fer i les escoles doncs, és un dels llocs on s'ha de fer aquesta inversió i espero i confio que doni per fer-ho tot, veure. I quan es començarà? Perquè segurament s'ho deuen preguntar. Doncs els pressupostos és com tot, al final és la idea, ara aquesta idea s'ha de fer allò que se'n diu un concurs, un plec de condicions, o sigui, hem de redactar internament, doncs hem de redactar aquest plec de condicions perquè puguin acudir les empreses i a partir d'aquí hi haurà doncs, els que es presentin, doncs, seran, i això normalment és un recorregut no menor d'un any. Un any segur que hi serà en tot el tema de tràmits i poder fer la licitació, heu de comptar que això no serà visible fins d'aquí un any, vol dir, per tant, estem parlant del curs, efectes de cursos escolars, no serà pel 2024, sinó que serà 25-26. Sí, sí. Per ràpid que es vagi, però bueno, l'important és que la partida ja hi és, aquí el més important de tot, quan parlem d'aquestes coses, és que la partida pressupostària hi és. Això és la mare dels ous que en diu, i em perdó de l'expressió, eh? Si tu tens la partida pressupostària, el altre és un tema de temps, eh? D'administratiu, però que al final s'acaba complint. El fumut és això, que vagis fent el tràmit i et faltin els diners. En aquest cas, això està garantit. Doncs així, només queda esperar i ja esperar. Són aquells tràmits... Bueno, tràmits administratius, exacte. I poder complir en tot el que cal des del punt de vista legal, de que això no es pot fer a dit, s'ha de fer un concurs, que acudeixin les empreses, etc. Sí, sí. Roses, a part dels pressupostos, ha tingut aquest mes també visites com el del cònsol del Marroc. La cònsol. La cònsol, la cònsol, perdó. Sí. És la senyora Aisha El Alami, recent arribada, aquesta senyora molt agradable, a més, ella ha estat, curiosament, ha sigut ambaixadora en el Vaticà, em va explicar, és una cosa molt curiosa, i em va sorprendre, jo no sabia que dintre del Vaticà doncs, hi havia ambaixades, no? I concretament una senyora, a més, eh? Vull dir que és una cosa xocant, no? Una senyora molt agradable, a més, bueno, va venir a presentar-se. Jo vaig estar a la despedida del cònsol del Marroc, que em sembla que li va tocar com a destí a Algeciras, i bueno, doncs, la vacant l'ha coberta la senyora Aisha, i molt bé, vam posar sobre la taula, vam parlar una mica de tot. Com sabeu, doncs, Roses té una comunitat marroquina molt important, de diverses generacions ja, o sigui, ja hi ha rosincs, o sigui, els primers que varen venir doncs, sí que eren realment, com aquell qui diu, originaris del Marroc, però ara ja són rosincs de dues o tres generacions. Doncs bé, vam posar sobre la taula doncs, problemes bàsicament socioculturals i d'integració, que sempre doncs, són temes a destacar,
i bueno, molt participativa, molt col·laborativa, i bueno, quedarem per tornar. Aquell dia va ser una visita de cortesia, però sí que és veritat que tornarem a tenir una entrevista en què ja posarem una agenda amb temes per poder començar a tractar coses que ens interessen en dues parts, no? Però molt, molt bé, molt agradable, sí. Parlàvem d'aquestes persones que van venir fins a Roses, els ucraïnesos, com està la situació d'aquestes persones? Bueno, lamentablement hem de dir que està gairebé igual, o sigui, la guerra continua, això jo personalment sí, això no m'ho esperava, jo em pensava que això realment seria una cosa de més curta durada i veig que sembla que no s'acabarà mai. Aquestes famílies continuen estant aquí, la gran majoria, el gran gruix, doncs, estaven hospedats en aquí al Mas Buscar, al Mas Fumats, a l'Hotel Sant Carlos, i continua això. Ells també és veritat que estan fent un procés d'integració, és veritat que mica en mica doncs, han anat ja, o bé perquè tenien amistats, o bé tenien familiars ja que eren d'aquí, o estaven aquí ja feia temps. Bueno, han anat, realment és un col·lectiu que se'n sent a parlar molt poc, curiosament, vull dir que no han vingut per... i no es fan notar, realment ha sigut això, pum, arribar en una situació de lamentable, però amb una integració molt ràpida. Me consta que, doncs, que estan fent integració en els esports, als camps de futbol, a les escoles, en fi, i molt bé, la veritat és que no ens sentim a parlar, i això és bon senyal, però hi són, lamentablement, i el drama que estan visquent, doncs, per molt que vulguem estar empatitzant amb ells, no arribem a tenir el dolor que ells estan patint, doncs, tenint aquesta situació de... bueno, de desgràcia, diguem-ne, quan saps que tenen les famílies, si no els han perdudes ja, tenen famílies dia a dia a risc de que puguin perdre's, no? Vull dir, molt bé. Doncs ens quedem amb això d'aquestes famílies ucraïneses, anem a publicitat i vostès no marxin. En breus moments tornem de nou aquí a l'Hora de l'Alcalde. A Photocan ens agrada compartir amb tu un somriure, gaudir d'experiències positives davant les nostres càmeres i, sobretot, donar-te un servei proper i de qualitat. Apliquem les noves tecnologies en revelat perquè les teves fotografies de mòbil passin a ser un record per a tota la vida. T'oferim el servei de fotògrafs professionals, els productes més novedosos del sector i sempre ho fem amb un somriure. Photocano, la millor qualitat en el món de la fotografia a Roses. Ei, si tens un grup de música i no teniu lloc on assajar, si toques un instrument però no tens on practicar, si has creat un bon tema musical però no tens on gravar-lo, si vols ser DJ però no tens cap taula de mescles, el Buc d'Assaig és el teu lloc. A l'Oficina Jove de l'Alt Empordà podràs fer ús d'aquest equipament de manera gratuïta amb bateria, teclat, equip de so, taula de DJ, amplificadors i molt més. Informa-te'n a empordajove.cat o a l'Instagram empordajove. T'hi esperem! Tornem de publicitat i tornem a estar un altre cop, doncs, amb l'alcalde de Roses, senyor Josep Maria Martínez. Estàvem parlant fins ara, doncs, una mica de temes més, doncs, com la sequera, més polítics també. Parlem ara una mica també de visitants, però dels creuers. Una bona temporada, menys creuers, però sí que la mateixa quantitat de gent i, a més, creuers importants, perquè venen ciutadans de fins i tot dels Estats Units. Correcte. I és més, és aquest tipus de creuer el que nosaltres creiem que hem d'apostar. És que, de fet, molta gent, perdó, que el tall, sí. Molta gent pensa que han de ser grans creuers, però aquests petits creuers són els que porten, doncs, aquest turisme, doncs, del nivell, per dir-ho d'alguna manera. Correcte. I l'aposta anirà per aquí. O sigui, està previst que per la temporada que ve, que probablement fem els mateixos, uns 9 creuers aproximadament, però d'aquest tamany més petit, que poden inclús atracar en el moll, que no tenen gaire calat, per tant, poden arribar i és molt més fàcil l'accés i la baixada és molt més fàcil. I sobretot, una cosa molt curiosa, i són d'aquests clients que no porten la pulsera. I això és important. El no portar la pulsera vol dir que són persones, normalment adinerades, són persones que amb un nivell social alt, poden baixar i realment poden realment fer allò que tots tenim el dubte moltes vegades, què queden aquí a Roses.
que quan fan el desembarc, moltes vegades ja els autobusos s'esperen per fer les excursions clàssiques i normals, no? Que si a Figueres al Museu Dalí, que si al Port Lligat, que si, jo què sé, qualsevol lloc. No? I llavors pensem, què queda aquí a Roses? No? I solen baixar poques persones, la veritat sigui dita. Però en canvi aquest petit creuer estem veient i constatant que sí, que són clients que moltes vegades, si no agafen les excursions, són persones que baixen i solen fer doncs, consums, que és el que realment ens interessa. No? De fet, la gent que porta la pulsera ja té totes les despeses pagades dins del vaixell, mengen, dinen, o sigui, fan tot allà. Correcte. I és molt difícil, no?, que s'apropin fins a... Sí. Per això dic que aquest és l'important, el que no porta la pulsera, i vull, aquest detall és molt important, que jo de fet això ho he descobert fa no gaire, assistint a una de les reunions que es van celebrar a Girona, ja probablement fent la programació per la temporada vinent, i vaig detectar aquest detall i vaig pensar, carai, això és important, el de la pulsera, si em porta o no em porta, i nosaltres volem el que no porta pulsera, que jo crec que és el que... I a part que és, diguem-ne, aviam, els creuers en general, avui per avui encara, solen ser, no són gaire sostenibles des del punt de vista de lo que és, lo que suposa la contaminació al medi ambient. Això és un fet, és una realitat, però és veritat que les navilers estan treballant i molt per, d'alguna manera, doncs, minimitzar aquesta incidència, diguem-ne, negativa en el medi ambient. Però al ser més petit, menys incidència. I jo crec que és el model que ens va molt bé i apostarem per aquest model. I si han de ser menys, que en siguin menys. Si Palamós, en aquest sentit, aposta per els grans creuers i han de ser, doncs, han de ser la una. Jo crec que cada espai, cada territori ha de tenir el seu model. I nosaltres jo penso que el model aquest del iot, el gran iot, que no és un creuer, és el gran iot que en diuen, crec que és un model que ens va molt bé a nosaltres i apostarem per aquí. Sí, sí. Doncs estarem d'allò també pendents per atacar-nos la temporada que ve. I vam veure això, doncs, que aquestes ciutadans, no?, que venen amb aquests petits creuers, aquests grans iots, que sí que fan vida aquí, sí, aquí a Roses. Sí, sí, això és un fet, això és un fet, i per això dic que val la pena. I a més és un complement de turisme que està molt bé. O sigui, sempre és veritat que el client majoritari o el visitant majoritari de Roses és el del cotxe, però fa bonic també veure aquesta estampa, no?, d'una abadia, doncs, amb aquests grans creuers o grans o petits creuers o grans iots. També és una estampa bonica, també, diguem-ne, que fa estiu, no?, o fa allò, una miqueta allò, mal comparar com les Bahamas, no? Dius, ostres, estem allà un lloc així una miqueta paradisíac, no? Ja dic, és un model que val la pena, i tal com hem estat tenint les reunions últimament, anirem per aquí. Continuem formant part d'aquestes associacions de creueristes, i no crec que en tinguem que anar més enllà. Hi ha hagut alguna proposta política de fer un braç de moll, no?, per a fer efectes que aquests grans creuers puguin atabacar directament, però això és una proposta, jo crec que des del punt de vista econòmic, no sostenible, i qüestiono també si aquests grans vaixells són els que hem de tenir nosaltres. Però bueno, en tot cas, nosaltres de moment l'equip de govern apostarà pels iots grans o petits creuers. Perfecte, i ara que estem al mes de desembre, hem de parlar i acabem d'aquest programa, doncs, parlant de Nadal. Fem una mica de repàs de totes les activitats, perquè déu-n'hi-do, no?, quin feix d'activitats, doncs sí, que hi ha preparades. Doncs sí, i això m'ho permetrà. He portat una petita xuleta per no intentar, si en deixaré algun segurament, però fet, sí, una miqueta portar-los... Segurament el nostre company ens ajudarà, perquè podrem veure també la gent d'aquí a través de les doncs pantalles millor. I des de casa podran millor veure, doncs, aquest rosescultura.cat, que és la pàgina web on podran trobar, doncs, tots aquests actes. Exacte. Doncs què podem veure ara, bueno, o què podrem fer aquest desembre? Recordar, doncs, que hem encetat el Nadal, doncs, amb la festa de l'encesa de les llums. Això va ser un acte molt bonic en el que va haver-hi participació per part del Centre Escolar Empordà, molt animat, sí. El Centre Escolar Empordà va portar, doncs, la seva coral, que sempre això és una cosa que fa molt Nadal, i la veritat és que va ser molt xulo. Vam cantar poc, des del meu punt de vista, jo els hagués volgut tenir més estona, però bueno, la cosa estava pactada d'aquesta manera. I després una participació que jo no esperava, va ser una miqueta, doncs, així improvisada des del meu punt de vista, però sé que estava programada per la regidora de Cultura i Festes, no?, que va ser la intervenció, doncs, del grup Amigos Zumba o alguna cosa així, i va ser molt animada. La veritat és que va donar, bueno, va fer això, no?, animar aquella nit, i va ser molt bonic. A més, després amb la tradicional encesa de llums, doncs, bueno, ja tenim Roses engegada, ja tenim Roses a punt de Nadal. I a partir d'aquí, doncs, són tota una sèrie d'actes d'aquí a final d'any, bastants, a més, i una mica pensant en tothom, des del més menut, pensant també per la gent gran. Abans, sense la càmera, parlàvem del tema de la gent gran, no?, que els tenien que tenir activats, els tenien que tenir
perquè et reclamen. A més, és un... Roses és un municipi on hi ha gent gran que és molt activa. Molt activa, a més, ja, no només perquè siguin festes, sinó sense festes també, ja els tenim programades tota una sèrie d'actes, sobretot Roses Activa't, gent gran Activa't, no?, que fan tots una sèrie d'exercicis físics i de més. I, però qualsevol cosa que fem pensant en la gent gran, de seguida se'ns animen, fins al punt que per primera edició aquest any es farà doncs, el ball de la gent gran, i res, al cap d'una hora doncs, ja estaven totes les inscripcions ja esgotades, per tant, és que no hi ha hagut temps material ni de dir-ho, que la gent de seguida s'han apuntat, i això em sembla recordar que és demà, dia 8 de desembre, que es fan la primera trobada, diguem-ne, de gent gran doncs, en aquest ball, que bueno, anirem a inaugurar i esperem que sigui... Demà divendres a les 5 de la tarda, hem de recordar que... Sí, és a les 5, sí. Jo crec que serà una festa bonica, entranyable, amb la gent gran sempre t'ho passes molt bé, i jo crec que serà l'inici de moltes edicions. Hem de recordar per la gent que tingui l'entrada, perquè clar, se m'esgotava. Clar, el tema és aquest, que ara no podem dir que s'apuntin, perquè ja han quedat sense entrada, s'han esgotat, i no sé si és que també lògicament juguem amb un aforament, és a la SUF, no pot entrar tothom, evidentment les normes són les que són, però bueno, ojalà cada any sigui doncs, un èxit en aquest sentit i segur que serà molt bonic. I a banda d'això, doncs, parlem dels peques. Els peques doncs, hi ha tota una bateria de jocs també, o sigui, hi ha el saló infantil que es fa a la poliesportiva, com no, hi ha el Gran Tió que es farà el dia, no sé si és el dia 22, no? Deixa'm-ho mirar, perquè això no voldria equivocar-me. Mira, farem una cosa, jo els tenia relacionats d'una manera que els aniré dient així. Perfecte. I així segur que no me'n deixaré cap. Hi ha el ball, que vagi apuntant des de casa. El ball d'hivern doncs, de la gent gran, que és demà, el dia 8 de desembre. Després hi ha els tallers florals també de la gent gran. Aquí doncs, farem això, uns tallers que van des del dia 11 al dia 15 de desembre, també es fan a la SUF, i aquí bueno, s'ensenyaran com fer corones o centres de Nadal, que això és una cosa molt bonica també, també molt participativa per part de la gent gran. Com no, les tradicionals quines de roses doncs, que s'enceten. Ja van començar el dia 3, ja fins passat Reis. A destacar, com sempre, hi ha una quina infantil, però aquest any, a més, els que fan les quines, que és l'Associació Esportiva AE de Roses, ha pensat també en una quina, diguem-ne, solidària, i farà, doncs, aquell dia, farà una quina doncs, per... fer una donació de tota aquella recapta que facin a l'Associació de Muntanets, que això és un tema bonic, a posar en valor i a més agrair a l'associació, a l'AE, doncs, que tingui aquesta mirada, diguem-ne, solidària en aquestes dates i per aquesta associació que està realment molt bé. Com no, la programació de la biblioteca, contes de Nadal, i sempre es fa, és tradicional també a la biblioteca tenir cura dels nens més petits explicant contes que fan referències o pel·lícules, també els hi passen pel·lícules o contes relacionats amb el tema del Nadal. De fet, és que el desembre és el mes dels nens, eh? Però per això he pogut incidir també en el tema de la gent gran, no? Perquè, per exemple, aquesta festa de la gent gran no es feia, es farà per primera vegada, perquè també forma part, al final, vull dir, hem de ser tots una mica, de ser bastant transversal, la festa de ser per tots, no? La festa del Tió del Gegant, aquest gran inflable que posem davant del teatre, doncs tornarà sent dient allà perquè pugui fer cacar el Tió, com és habitual. Amb aquell concert que hi ha previ. Correcte, com és habitual en totes aquestes dates, ja fa anys que ho estem fent, no? El Saló Infantil Poliesportiu, que això va des del dia 22 al dia 4 de gener, sempre ha sigut també és un clàssic també d'una proposta de roses, com no, el Campament Real i la Miftal. Com a novetat, aquest any el campament no es farà aquella plaça, que jo en dic la placeta de tota la meva vida, perquè jo vaig néixer allà i en diem la placeta, però sé que té un nom que ara no em vindrà a la memòria, però aquest any com a novetat farem el campament reial en el Mas de les Figueres, els jardins del Mas de les Figueres. Trobo que serà una cosa molt bonica, a més, no sé si l'heu vist. De fet, està... es donarà utilitat a aquest espai, no? També. A part de que ja està ben il·luminat, o sigui, ja fa dies que el tenim ben guarnit de llums, és un espai molt xulo, doncs a més en allà, si Déu vol, farem també el campament reial, com a novetat. La cavalcada, com no, aquesta vegada la cavalcada, doncs, bueno, no puc dir com anirà, però... Sí, els Reis ja han fet allò, ja han dissenyat una mica el seu... El que sí puc dir és que els Reis ens han demanat de poder arribar a l'Ajuntament, i llavors des del balcó estant de l'Ajuntament volen fer el pregó, i allà els hi farem lliurament de la clau màgica per poder obrir totes les llars aquella nit, i per tant serà una cavalcada que irà amb el sentit de mar a terra, i arribarem. Ens han demanat sobretot que els arribem allà en el consistori, per tant arribarem a l'Ajuntament i com dic els donem la clau màgica perquè puguin obrir totes les llars. Com a novetat també la policia municipal, la policia local s'ha volgut sumar a la festa i durant dos dies, el dia 22 i el dia 23 de desembre, faran unes carpes per recollir les cartes
dels Reis. Per tant, ells també han contactat amb Sa Majestat els Reis i d'alguna manera doncs, tindran també un lloc on els nens poden arribar i depositar les seves cartes. I la policia, com no, garanteix que aquestes cartes arribaran al seu lloc, seguríssim. Després hi ha el casal infantil. Casal infantil, que això anirà des del dia 21 de desembre al dia 5 de gener per aquelles famílies que no perquè no puguin conciliar la relació de les vacances dels nens amb ells mateixos, amb les seves tasques laborals, però també moltes vegades trobem que hi ha famílies que estan treballant i tenen aquesta dificultat d'on van els nens, doncs sàpiguen doncs, que el casal existeix, que com dic va del dia 21 al dia 5 de gener. I després també com a novetat, la festa de la Joventut Rosinca, bueno, és aquesta associació, que molt activa, a més s'ha de posar en valor. Jo he quedat molt sorprès amb una reunió que hem fet amb aquests nois noies, doncs que volen realment ser partíceps de tot el que pugui ser amb coses de tradicions i festes de roses, i ens han fet una proposta que la regidoria de joventut doncs ha tingut a bé de desenvolupar-ho i posar-ho en marxa. Per tant, serà la primera edició que fa aquesta associació rosinca, i serà doncs el dia 16 de desembre. Al final estarà, en aquest cas, hi haurà amb una mirada cap a el que és la denominació d'origen del vi. Es farà doncs, com un... Com diríem? Si existeix, per exemple, el tema de les tapes, no? Doncs hi haurà aquest recorregut, diguem-ne, que es podrà fer comprant uns tíquets, que per cert es van exaurir en una hora. Des que es van posar els tíquets a la venda, doncs va ser realment molt d'interès per part de tothom. I això és un tíquet que et dona dret a fer unes diferents consumicions, no recordo quants en són ara, per diferents llocs que ja s'han adherit en aquesta proposta. I a més ells aprofitaran per fer unes gincanes i a més faran uns premis. I per tant serà un dia, una jornada, tota ella, molt divertida. I acabarà en la Frederic Rahola també amb uns concerts i amb uns DJs. En fi, hi haurà una festa tota ella el dia 16 de desembre, també com a novetat. I per primera vegada com a primera edició. I com no, el cap d'any. El cap d'any, doncs, recuperem... Aquest cap d'any pirotècnic. Exactament, o sigui, l'any passat doncs, va ser un èxit, i aquest any, per què no, es tornarà a repetir en aquest sentit, que serà el, diguem-ne, la base, no? La força del cap d'any serà la pirotècnia, però també llavors acompanyada amb la festa que es farà de final d'any dins de tot el que és la Frederic Rahola. Intentarem també, estem intentant, jo crec que ho aconseguirem al final, que aquesta Frederic Rahola, aquesta sala, doncs estigui una miqueta més guarnida, que faci més fester, i aquí la regidoria doncs, de joventut està treballant molt dur perquè pugui haver un ambient una miqueta més propi de l'època i de la nit. Per tant, també serà una festa molt xula i jo crec que ajudarà una mica allò que dèiem al principi, no? Que siguem una destinació en la que la gent, els visitants, puguin dir, mira, a Roses podem anar aquests dies de festa perquè hi ha propostes, i jo crec que en aquest sentit omplirem el calendari, no? Amb propostes realment interessants perquè per ser destinació turística. Allò que es deia de Roses no es fa res, correcte. Ara ja queda totalment abordat. Jo crec que això ja comencem a dir que això no passa. En tot cas, poden fer coses que te poden agradar més o menys, però cada vegada més l'esforç és omplir-ho de contingut. Com no remarcar doncs, que l'Associació de Comerciants està fent una campanya, com sempre, per fomentar el comerç de proximitat, el comerç local, i en aquest sentit doncs, fan un obsequi, un premi de 3.000 euros de compra per fer això, no? Que fer viable que el comerç funcioni, que la gent doncs, ha de fer regals, sí, però, sisplau, que ho facin a quilòmetre zero, que tenim qualitat i bon servei, i això doncs, es nota a través de l'esforç que fa l'Associació de Comerciants doncs, fent aquests obsequis de 3.000 euros. No? I també el que queda per fer, ja jo crec que porto una xuleta bastant ampla, i després recordar que el dia 21 es fa el concert de Nadal a l'Església. Per tant, tothom queda convidat en aquest concert, que serà segur molt bonic i molt entranyable. Déu-n'hi-do l'agenda, eh? Molt plena. Déu-n'hi-do. Molt plena, molt plena. I no sé si em deixo alguna cosa, a més, és una manera de descentralitzar també, no? Aquesta paraula màgica que s'està dient molt, de descentralitzar. Ja no només el turisme que ve d'altres països, com és l'estiu, sinó de comarques properes. Correcte. I el que diria ara no és una amenaça, però podria haver sigut en poc temps de govern. Al final només portem escassament 6 mesos de govern. No es pot fer tot en 6 mesos. Moltes coses, evidentment, és una mica la continuïtat del que es venia fent, doncs intentant millorar-lo. Sí que és veritat que s'han fet apostes per coses novedoses i no és una amenaça, però l'any vinent serà millor. I ara que ja és l'última hora de l'alcalde d'aquest 2023, com valora aquest any que hem passat? Bueno, jo tinc dos visions, La de gener a juny. La pre i la... De gener a juny o a maig tinc una visió,
I després, des del mes de maig, del 17 de 28 de maig, perdó, que van les eleccions a data d'avui, doncs la veritat, només puc parlar d'això, bueno, és molt emocionant, molt bonic, molt intens. Jo sé que em faig molt ús, utilitzo molt aquesta paraula de la intensitat, però és ben cert, des del mes de maig això ha sigut algo, és una muntanya russa, en la que ens sentim doncs, molt bé, molt còmodes. Poso en valor l'equip de govern que som, en el que ja venim molt i tenim realment propostes molt boniques per tirar endavant, les farem. I, bueno, i res, feina, feina i feina, i salut tinguem per poder-ho fer tot. La veritat és que un balanç molt positiu. I com es veu el 2024? Doncs molt bé, ple d'il·lusió, amb moltes ganes. Els projectes, esperem, són molt lents, això sí que és veritat, és una característica de les administracions, en plural. Les idees són molt ràpides, però quan es volen posar en marxa, la veritat és que la maquinària interna, no només dels ajuntaments, sinó de les administracions generals, la veritat és que és molt lent, molt lent, molt lent. Però bueno, el que sí que podem dir és que moltes vegades, abans fèiem referència a les partides, no? Dèiem allò dels pressupostos partidius, aquí l'important no és quan es fa, que també, sinó l'important és que tinguis els diners. No? Doncs en aquest sentit, aquest pressupost 2024 nosaltres ja l'hem tancat amb una partida molt important, cosa poc freqüent, de la vora de 500.000 d'euros per projectes. Llavors això és molt important, perquè això vol dir que tenim moltes idees que ara hem de transformar i hem de tenir els diners per fer el projecte. Per això aquesta partida aquest any ha crescut molt, perquè ara hem de veure, fer el projecte i a partir d'aquí doncs, buscar el concurs, fer la licitació, etc. No? Però l'important és poder pagar el projecte i per tant tenim els diners per fer-ho i bueno, l'altre ja és un recorregut que haurem de tenir la paciència necessària per fer la llum, veure la realitat del projecte, però us asseguro que hi ha molt de projecte a fer i dintre d'aquesta legislatura molts d'ells seran realitat, segur que sí. Doncs haurem, esperarem una mica més perquè encara estem allò... Moltes hores a l'alcalde, moltes hores a l'alcalde per anar-ho parlant i comentant. Estem acabant aquest 2023 i ara ja la gent està mirant cap al Nadal però també cap a Carnavals perquè aquesta és una vila molt carnavalera. Ens tornem a veure ja de cara l'any que ve. Així que, senyor Josep Maria Martínez, moltes gràcies per haver-nos convidat avui a aquesta hora de l'alcalde. Molt amables, gràcies. I vostès, doncs, bé, com sempre, els esperem la setmana que ve. La setmana que ve vindrà l'alcaldessa de Castelló d'Empúries i els... Bé, com sempre els diem, doncs quedis aquí a Empordà Televisió i continuïn gaudint de la programació d'aquesta casa.